Irene Rigau, consellera d'Ensenyament, va exigir l'eliminació d'aquest parèntesi del curs escolar. Finalment, però, i al ser una mesura precipitada en el calendari, ha decidit mantenir-la per enguany. Nosaltres, per les notícies de la tele, igual que qualsevol altra persona del món, no per ser una escola o no per ser una direcció d'una escola hem sabut res més, sinó que mitjançant les notícies vam saber que la consellera deia que aquest any es podia fer la Setmana Blanca o bé deixar de fer-la, depenent de les escoles. Llavors, com que no ens ha arribat cap informació a nivell d'escola, sí que hem pres decisions pensant en que si ens arriba i hem de donar una resposta en un dia, dos dies, doncs havíem de tenir una decisió presa d'escola. El que vam fer nosaltres va ser convocar el Consell Escolar i parlar-ne obertament, dient, mira, hi ha aquest tema, surt de les notícies, però com a escola no ho sabem, però anem a pensar què farem. Llavors, evidentment, davant de la postura de que o podies fer la setmana que s'havia dit a inici de curs dins del calendari escolar, o bé podies triar 5 dies a l'atzar, els que volguessis, durant el curs, parlant amb els pares, doncs quedava claríssim que triar 5 dies podia ser un problema molt greu. Per tant, doncs, tothom vam estar absolutament d'acord en continuar mantenint el que ja teníem, que era la Setmana Blanca, en la que ja tot el poble en principi l'havia de fer i que l'AMPA està preparant una sèrie d'activitats extraescolars per a aquelles famílies que treballin i no puguin tenir els seus nens a casa. Des de l'AMPA de l'Escola Mil·lenària es proposaran unes activitats relacionades amb el camp i la seva evolució a Cardedeu. En funció de les edats, l'escola portarà els seus alumnes a la piscina, al museu o al Parc Pompeu Fabra per fer una ruta d'orientació. De la mateixa manera, l'AMPA del Corbella farà el seu casal d'hivern. Des de Camp Manent s'ha decidit no fer activitats des del 28 de febrer fins al 4 de març, ja que una enquesta als pares demostra que no hi ha massa famílies que sol·licitarien el servei. L'escola Les Aigües espera fer el recompte de les enquestes a les famílies per decidir què faran enguany. O bé, ja el curs passat ens van comunicar que aquest any no hi hauria jornada intensiva. Llavors, com a escola, la nostra decisió va ser que si no fèiem jornada intensiva, doncs deixaríem aquest curs de fer, com a mesura de pressió, deixaríem de fer sortides i colònies perquè la intensiva que ens concedien al juny ens la concedien pel fet de que fèiem unes hores extres en les sortides i colònies. Per nosaltres, no és el problema no és treballar més hores o treballar menys hores, sinó que és que al juny, aquí, a l'escola, és impossible a les tardes estar amb els nens pel problema de temperatura que hi ha. La Setmana Blanca, però, no ha estat l'únic tema d'actualitat en àmbit d'educació. La jornada intensiva també ha despertat reaccions. Llavors vam decidir com a claustre que anul·làvem totes les sortides i colònies, demanant als pares que ens ajudessin i fessin pressió també per aconseguir tornar a tenir la intensiva. Al final, doncs, a mitjans d'octubre, a finals d'octubre, ens van comunicar que podíem mantenir la jornada intensiva, amb la qual cosa doncs, hem tirat enrere la nostra postura i hem començat a preparar sortides i colònies. Tot i ser un tema que afecta el professorat de les escoles i alumnes que també es queixen de les modificacions, i ho tenen força clar. Al Maragall, quan va anunciar que no faríem jornada intensiva, doncs els professors van dir que no faríem ni colònies ni sortides, perquè així les cases de colònies i els autobusos i tot el que ens fa les colònies pues baixaria, tindrien menys diners i llavors ells també es queixarien. Els estudiants pues, ens vam enfadar força i vam decidir fer-li una carta al Maragall dient que ens tornés la jornada intensiva perquè si no faríem això.